Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Frederic Aparici, vaig néixer a Gandia l'any de gràcia de Nostre Senyor 1982 i formo part del grup Arca. Hola, sóc Vicent Baidal, vaig néixer a València 1979, sóc historiador i també formo part del grup Arca. Hola, jo sóc Ferran Esquilache, vaig néixer a València el 1980, també sóc historiador i efectivament també formo part del grup Arca. Bé, moltíssimes gràcies a tots tres, no?, per haver respost a la crida del nostre programa. Com molt bé heu dit, formeu part del grup Arca, que és una associació de... Crec que vau néixer com a joves historiadors i vaig a poc ha anat creixent la cosa. Podríem fer 5 cèntims, no?, per saber la història d'este grup. Bé, la veritat és que els únics que hem crescut un poc som nosaltres, que ja gairebé han passat 10 anys i ja hem llevat això de joves, perquè la veritat és que ja no som tan joves, perquè s'anem a enganyar. I això va néixer com un equip de treball vinculat a la Universitat de València, bàsicament, encara que també hi havia algun membre vinculat al CSIC de Barcelona. I la idea originària era donar a conèixer les investigacions que es feien per aquell any de gràcia de 2008, en què les vaques eren grosses, tot el que es feia. I perquè, si se'n recordeu, se feien moltes exposicions, molts congressos i tot això amb motiu del centenari de Jaume I. I la veritat és que a partir d'ahir doncs, hem anat transformant-se i mantenim això, dos vies de treball, bàsicament, que són la divulgació de la història medieval valenciana, per un costat, i la divulgació de les nostres recerques particulars que cada un de nosaltres dona, això, vinculat al món acadèmic, doncs anem fent. Uh-huh. Podríem dir, no, que el grup, quan va néixer, òbviament ara s'heu quedat com tres membres, però va haver un moment en què éreu uns quants més. Sí, al principi érem cinc, també estaven Ivan Martínez i Vicent Rollo. Qüestions de la vida acadèmica, al final estem tres, que diguem que quan la gent ens ha conegut més, perquè la gent ens ha conegut més a partir del blog des de fa uns pocs anys i també dels llibres que hem tret, de Ferarca i Ferarca 2, doncs ja hem estat en format de tres, però en un principi sí que és veritat que érem cinc, anàvem... Una de les coses bones d'ajuntar-se entre doctorants, que eren en aquells moments, ara ja som doctors, era que anàvem a congressos junts, no només a congressos de la Península Ibèrica, sinó a congressos també europeus, i un poc ens ajudàvem i un poc la força que teníem i que continuem tenint en certa manera és que cadascú es dedica a un tema de la història medieval diferent. Frederic, més història rural, més història dels elits, més història de la cuina, la gastronomia. Ferran, un poc, un poc no, és especialista en història andalusina, dels espais hidràulics, de les sèquies, i jo un poc més en història política, història militar, i els altres dos membres també eren especialistes en altres temes de la història medieval. Llavors ens conjuguem molt bé i un poc eixa unió fa la força de poder anar junts, no només a nivell acadèmic, sinó també a nivell divulgatiu, que és com més ens coneix la gent. Podríem parlar també un poc, no, de tot això de la divulgació, perquè òbviament ara ja sou un grup de divulgació, podríem dir, perfectament consolidat, no? Si no m'equivoco, jo dueu quatre impressions del vostre llibre, però clar, fa 10 anys la cosa no era tan senzilla. Bé, la veritat és que un poc va vindre la cosa per voluntat, perquè realment la divulgació històrica és un tema al qual no es dedica quasi ningú que estigui vinculat a la universitat, bàsicament perquè no compta res a nivell acadèmic, a nivell curricular.
I evidentment, doncs, fer feina de bades, en teoria, no la vol fer quasi ningú. Però nosaltres perquè ens agrada, perquè també notem que la gent demanda acostar la recerca que es fa en les universitats públiques valencianes, que és una recerca molt bona i que realment això des de fa 40 anys està fent una investigació realment potent a nivell europeu des de les universitats valencianes, de la Universitat de Castelló, de la Universitat de València, de la Universitat d'Alacant, però hi ha com un gran espai entre l'ambient universitari i acadèmic i la ciutadania que realment no coneix el que s'ha fet últimament. I llavors a nosaltres un poc ens va nàixer, en certa manera, tot allò que estàvem aprenent com a doctorants, compartir-ho amb la gent, perquè era un poc també la nostra idea de que si ens estaven donant unes beques, de que si estaven formant-nos des del sistema públic, havíem de compartir això i de retornar un poc a la societat. Clar, és un poc el que està comentant Vicent, no? Vull dir, la gent, la gent de la universitat un poc s'oblida que l'obligació de tot científic és investigar, però també és obligació del científic transmetre aquests descobriments i aquest treball a la societat, perquè al cap i a la fi la societat qui financia tota aquesta recerca. I, home, sona un poc no sé com, però la veritat és que els inicis van ser durs perquè la gent, això de que un bloc, en el moment en què avui en dia qualsevol té un blog, però en aquell moment no tot el món tenia un blog. No tot el món sabia el que era un blog. Vull dir, això del blog, això què és? No? I que uns pollos, perquè al cap ja a la fi érem joves, vull dir, érem pollos del medievalisme, tingueren un blog i contaren coses que pareix ser que eren interessants damunt, doncs això, a més d'un i a més d'una, doncs va generar certa, certa de dir això què és. No? I en part l'èxit va començar també per ahir, per la novetat, no? Perquè, com deia Vicent abans, la gent vol saber. Vull dir, al final la gent vol saber. El que vam veure sobretot això és que hi havia realment una gran demanda de història valenciana, de conèixer història valenciana, i ningú l'estava oferint. I en l'actualitat encara són pocs els que estem oferint història valenciana. Tant de bo en les pròximes ràdios i televisions públiques i més mitjans de comunicació, més revistes, s'afixguen a aquesta idea, i no és només una idea, sinó que és una realitat de donar història pròpia valenciana a la ciutadania que ho demanda. Mm-hmm. En certa manera, no, també podem dir que heu creat escola, després va vindre també Clapir, si no m'equivoque, de fet, el títol de Joves Historiadors Valencians el vau deixar de banda quan van aparèixer sí, ells. Pràcticament el van deixar en herència. Vull dir, a poc sí que és veritat que van eixint iniciatives i que, en definitiva, jo crec que podem dir, no, després del llibre que també ha funcionat i, de fet, els altres llibres que també heu publicat alguns de vosaltres a nivell individual o la segona part del Ferarca, podem dir que hi ha una demanda i aquesta demanda és real. Efectivament, n'hi ha demanda i anem a intentar suplir-la. Molt bé, doncs si voleu anem ara precisament, no, a suplir aquesta demanda d'històries valencianes que tenim els valencians. Els vostres textos, com tots sabem, s'heu tractat molts temes. Aquell text que va escriure Vicent, no, sobre els càstigs que s'imposaven als banquers valencians, en el Regne de València, que s'imposaven als banquers quan feien alguna cosa que no estava del tot clara. Sí, a més era una legislació comuna a l'antiga corona d'Aragó, i en la qual, doncs, pensem que els banquers és una cosa molt moderna, però no, els banquers existien precisament a partir del segle XIII, que és a partir més o menys el segle de la conquesta de Jaume I, evidentment, però és el segle a partir del qual la gent ja comença a necessitar tindre diners en la butxaca, a tindre moneda solta, moneda corrent per a comprar el pa, per a comprar el que siga, no tant en el camp, però sí en les ciutats, i en aquest fenomen d'expansió dels diners apareixen els banquers, que en aquells moments es diuen canvistes, perquè la seva funció principal era canviar moneda, perquè també hi havia moltíssimes monedes, no era com era que en un euro vas de Portugal fins a Hongria, sinó que cada territori xicotet tenia la seva pròpia moneda. Llavors els canvistes guanyaven una comissió canviant aquesta moneda, a més rebien dipòsits, com avui en dia en els bancs, i finalment també es dedicaven al préstec, com també fan avui els banquers, i els banquers venen d'ahir.
El que passa és que en l'edat mitjana, quan un banquer no feia bé els seus càlculs o estafava la gent, no li passava el que li passa actualment, que el que li passa actualment, que normalment és que l'Estat, les autoritats públiques cobreixen el seu mal, la seva mala tasca, el seu mal fer, i no li passa res, sinó que en l'edat mitjana, com conta en un dels llibres de Ferrarca i també en el blog d'Arca, quan deixava els seus clients en la fallida i no podia tornar els seus diners, anaven a per ell, clavaven l'apressor, i si finalment veien que havia fet un frau i en molt mala fe, igual, no són molts casos, però igual el penjaven o l'escapçaven i tallaven el cap. Avui en dia, com sabem, no sol passar això, sinó tot el contrari. Però jo sí que, perquè mai m'ho he trobat en la documentació, i ara que traus el tema, voldria preguntar-li, has documentat algun cas de suïcidi? Suïcidi no, com a tal, com passa avui en dia a voltes en eixos corruptes que acaben suïcidant-se, en principi no, el suïcidi sí que està molt documentat en època romana, però en època medieval la veritat és que crec que fins i tot hi ha pocs estudis sobre el tema, però els banquers... No, els portaven a la forca. Clar, és que amb l'arribada del cristianisme la qüestió del suïcidi està molt penada i diguem-ne que el vessant religiós compta molt, però efectivament és un tema interessant el del suïcidi. Tant entre els banquers com el conjunt de la societat medieval. Defugint un poc de l'actualitat, encara que se poden trobar paral·lelismes, precisament no per això que en el cristianisme fora no hi ha tabú, sinó directament pecat mortal, el suïcidi, valga la redundància o fins i tot la ironia, el fet de que el suïcidi fora un pecat d'estos, podríem dir, mortals, podria fer que alguns dels suïcidis que se cometeren foren després enmascarats com a assassinats o com a altra cosa? És possible, per evitar el que no soterraren, no tocava, tal i qual. Efectivament, vull dir, la qüestió del suïcidi comportava unes penes en el més enllà, però també en el més d'ací, i llavors el càstig, per exemple, era no poder ser soterrat en territori sagrat, perquè els fossars o cementeris eren territori sagrat, espais sagrats, i aquells que se llevaven la vida... perquè la vida pertany a Déu, eren castigats d'entrada amb eixa pena, no? I en el més enllà ja haurien de respondre dels seus actes. Molt bé, molt interessant. Continuem en un tema, el tema és de Federic, però li vaig a preguntar a Ferran perquè jo soc aixina. Bé, Ferran, jo sé que ara mateix estàs com a professor en la Universitat Jaume I, però jo sé que hi ha un projecte per ahí que probablement mai arribi a ocórrer, que és el de muntar un restaurant de menjar medieval, podríem dir. Efectivament, probablement no tornarà, no correrà mai. Però el projecte existeix. Sí, existeix. Podríem parlar, no, potser un poc de la dieta medieval, no? Perquè crec que precisament una de les raons per les quals el projecte, si no és inviable, poc li queda, és per la diferència de sabors que hi ha entre l'edat mitjana i el que estem acostumats ara, i no només per el fet del descobriment d'Amèrica i de la vinguda de plantes com la tomàtica. Efectivament, hi ha diferències essencials entre la cuina medieval i la cuina actual, no solament per productes tan essencials en la cuina actual com la creïlla, la tomata, el pimentó, etc., sinó fins i tot per la manera de cuinar-los. Avui en dia és essencial, en la cuina tradicional actual, és essencial el sofregit. Sense un sofregit de ceba i tomata no és... No, la cuina tradicional no existiria, o les coques de tomata, etc. Per contra, en la cuina medieval això no existeix, no existeix ni aquests productes ni el sofregit. O sigui, es consumia tot més bollit, més al forn, però, i sobretot molt especiat, amb espècies que fins i tot avui ni coneixem. En la Índia sí, però així a Europa ni ens en recordem d'elles. Per tant, eren uns sabors molt diferents als que estem acostumats, tant per la part de cuina, en el sentit de que s'utilitzava molt bollit, i l'especiat, sobretot les espècies. Preferien els gustos més agredolços, no? També. La veritat és que un poc l'evolució del gust en la llarga durada, si ho fiquem des de l'antiguitat fins als nostres dies, s'ha anat endolcint. Cada vegada el paladar europeu, almenys l'europeu, ha sigut més dolç.
I hi ha una diferència des d'època romana a l'edat mitjana, però també la hi ha des d'època medieval fins a l'actualitat. De manera que, com diu Ferran, no és només quins productes, sinó també quina forma de cuinar-los i quina forma de combinar-los, no? Perquè això sí que ve de, vull dir, això de la nova cuina i noves, això, tot això ja està tot inventat. Perquè en realitat això de mesclar sabors salats i dolços o agres i dolços, com deia Vicent, això se feia, diguem-ne que és la característica pròpia de l'edat mitjana, almenys de la cuina dels sectors acomodats. Els pobres desgraciats és un altre tema, no? Però dels reis, dels burgesos acomodats, dels nobles benestants, la seva cuina sobretot és això, una mescla d'espècies, de sabors, de tècniques culinàries que miren això, de mostrar, de fer evident en la taula la seva diferenciació social. Però el restaurant no el muntarem, però igual un llibre sobre cuina medieval valenciana... Això... Igual alguna cosa algú se troba. No, perquè no, és que no n'hi ha cap, n'hi ha de cuina medieval, però específicament valenciana... És un projecte a llarg termini que si a la gent li agrada i ens ho demana, pot ser que en uns mesos estigui en el carrer. Quelque jour. Teniu alguna recepta pensada o fins i tot les receptes podríem dir que són molt diferents a les que estem acostumats? N'hi ha una que volem vetar, però Frederic la vol posar... Home, perquè és essencial, perquè la gent se l'espera i perquè en realitat quan pensem en la cuina medieval, si ara eixim al carrer, bé, igual ara... la calor que fa no n'hi ha ningú, però si eixim al carrer ens trobem quin és el pla medieval per excel·lència o la imatge d'aliment o de menjar medieval, doncs el corder o el cabrit rostit pegant-li voltes sobre una flama intensa. Això és impracticable per a un valencià del segle XXI. Bé, però bueno, ho podem ficar en plan anecdòtic, encara que siga. No, i també un altre que seria l'arròs com a postres. És a dir, l'arròs medieval no el prenien sequet, com avui dia, l'arròs al forn, la paella, sinó que sí que el prenien... La paella no existia. No existia la paella en aquell moment. Sí que el prenien com una espècie d'arròs en llet, molt especiat, i això també, com a postres encara ens agrada... i és una recepta molt, molt típica de com utilitzaven els arrossos en època medieval. I també alguna cosa andalusí, no? Andalusina? Sí, hi ha uns postres, uns dolços que es fan amb formatge, que són molt, molt interessants i que no han arribat a nosaltres. Però jo sobretot estic interessat més bé en un aliment que existeix encara en Mallorca, en Sicília i fins i tot en Anglaterra, que és el que així es deia la panada i que actualment ha desaparegut absolutament de València. A Mallorca sabem molt bé el que és, són les panades. No té res que veure amb les empanades, bueno, són paregudes, però no exactament les empanades que diguem en castellà, però que en època medieval existia la panada, era com un pastís de carn, que en Anglaterra encara s'utilitza molt, però que així també es feia, en tota Europa en realitat, que era una manera de conservar, en realitat, de cuinar la carn i al mateix temps de conservar-la, perquè al cuinar-la tancada hermèticament dins d'una massa de pa, es conserva durant molt de temps, i era molt, molt eficaç, però sobretot per anar de viatge, per exemple. I això ha desaparegut absolutament. Per contra, en les illes, Anglaterra, Mallorca, Sicília, encara es conserva. Mm-hmm. És qüestió de la insularitat, suposo. És ben curiós. Sobre el tema de l'arròs en llet, tenia entès, no sé si serà llegenda o si serà real, que eren les postres favorites de Jaume I, precisament. Ui, no hem sentit res d'això. No, si m'ho preguntaré per l'horchata, encara podríem dir-te alguna cosa. Però... No, lo de l'horchata, de això és horchata, no, és una contaralla que no sé si també anirà pel mateix lloc. Sí que en època de Jaume I l'arròs era un producte exòtic per als cristians i en aquest sentit era un producte, diguem, doncs, com per a nosaltres, quan va arribar el menjar asiàtic o... que dius, ostres, la novetat, i té el llama especialment, bàsicament perquè no és el que tens a la mà. Això va passar encara durant el segle XIV, però ja a partir del segle XV, del segle XVI, l'arròs va anar estenent-se, i ja en època moderna sí que es va fer un aliment de consum habitual entre els valencians, que precisament a finals de l'època moderna és quan apareix la paella, l'arròs al forn, l'arròs sequet. Bé, era una menja exòtica asiàtica perquè l'arròs ve d'Àsia, no? Per la qual cosa podem dir que... En aquest cas venia d'ací, no? De l'Andalús.
Bueno, originàriament prové d'Àsia, efectivament, però va arribar a l'Àndalus molt abans que els cristians el conegueren, cap al segle VIII, però IX, probablement. Crec que també teniu un capítol dedicat precisament, no, al cultiu d'arròs en València i a aquestes diferències. Sí, efectivament. Ja, precisament per aquest interès que tenim els valencians en l'actualitat amb l'arròs, no només la famosa paella, sinó qualsevol tipus d'arròs al forn o en paella o carros caldós. L'arròs és un aliment essencial en la cuina actual, per contra, té uns orígens en l'edat mitjana. No el consumien igual, com ja hem explicat, però té aquests orígens en l'Àndalus. Curiosament, sempre m'agrada remarcar-ho, perquè a la gent li pareix molt estrany, en el segle XIII, en el segle XIV, l'arròs no es plantava en les marjals, com actualment, en l'Albufera, en les marjals, sinó que es plantava en l'horta, enmig de l'horta, s'inundaven els camps i estaven ahí durant mesos enxarcats. I res, era un producte exòtic inicialment, però que a poc es va anar assentant, i sobretot era una especialitat valenciana per l'exportació. O sigui, la majoria de l'arròs, encara que actualment es consumís tant, en l'edat mitjana la majoria de l'arròs que es produïa a València s'exportava en barco fins a Itàlia, o fins a Flandes i Anglaterra i Alemanya. O sigui, era un producte essencialment per a l'exportació, per al mercat. Podríem dir que era la taronja de 200 segles o 300 segles abans. No sé si arriba tant, però és un dels productes essencials, l'arròs, junt a altres productes com el sucre, la ceràmica, la fruita seca, tota la zona de Dènia, de les marines, etc. Efectivament. I lògicament les varietats no tenen res a veure amb este Jota Cendra, que ja fins i tot hi ha un supermercat de Tavernes Blanques que està comercialitzant-lo. No, normalment les varietats. O sigui, totes les plantes que es cultiven, els mateixos llauradors, al cultivar-les, van creant varietats noves, i en la majoria de les plantes cultivades, les varietats que es cultiven actualment no són d'origen medieval. Han anat variant al llarg de l'edat moderna, alguna deu d'haver, però bàsicament totes les plantes cultivades, des del forment, l'arròs, qualsevol cereal, però també les verdures, han anat evolucionant, encara que es paregui increïble, que com si encara han existit tota la vida, però les plantes cultivades han anat evolucionant al llarg de la història. En el nostre llibre de cuina medieval valenciana recomanarem arròs bomba, no? No caldrà fer arròs medieval. No, i a banda s'ha de tindre en compte que encara que fins i tot si foren les mateixes varietats, les condicions agrícoles no són les mateixes. Vull dir, la qualitat es fem, la qualitat dels fems, els adobs, tot el que s'aboca sobre la terra no és el mateix que en època medieval, i per tant això també al final sobre el fruit s'ha de notar, no? El grossor, la intensitat de sabor, les qualitats, tot això s'ha de notar en el fruit. Molt bé. Continuem parlant també de la terra, en este cas anem a parlar d'alqueries, anem a parlar en definitiva dels llocs on es planten les hortalisses i les llegums. Teniu una, podem dir-nos que ampla col·lecció d'articles sobre el temàtica relacionada amb la ciutat de València, que com tots sabem la ciutat de València aleshores era prou més reduïda que l'actual, i jo tinc una curiositat, podríem dir d'esta malsana fins i tot, sobre una sèrie d'investigacions que heu fet sobre en definitiva les alqueries andalusines, que a dia d'avui són barris perfectament integrats en la ciutat de València. Pensem en Russafa, pensem en Campanar, crec que també, no? I fins i tot podríem dir barris que molta gent no pensa en primera instància, com puguen ser els Girós. Bueno, el paisatge urbà, agrícola, ha canviat tant al llarg de la història que és inimaginable. Fins i tot hi ha topònims que han sobreviscut, però que s'assembla avui Benimaclet o Russafa al Benimaclet i la Russafa d'època andalusina o fins i tot d'època romana, que no s'assemblen en res. Ha anat canviant tot absolutament. El tema de les alqueries és molt desconegut. Bueno, hauria de començar pel principi perquè això és que és un tema llarguíssim, podria estar així hores. Avui dia una alqueria és una casa, això ho tenim tots clar. Però en època medieval una alqueria és un poble, una aldea. Ve de la paraula àrab kària, que significa això, poble, aldea. L'horta de València en època andalusina, abans de la conquesta de Jaume I, està ple d'alqueries, cadascuna en la seva horta, no una horta com la que coneixem avui en dia, en què es cultiva en extens i absolutament tot està cultivat, i n'hi ha quilòmetres de séquies. En aquella època, cada séquia principal portava aigua a les alqueries, als pobles, i tenien el seu roglet al costat, i n'hi havia una barbaritat d'alqueries. Fins i tot avui en dia no sabem exactament quantes n'hi haven, tot i que en coneixem gràcies al llibre de repartiment i altres fonts,
coneixem topònims d'alqueries que existien en aquella època, però que avui en dia ni tan sols sabem on estan. O sigui, era un poblament molt dispers el que existia en aquella època. Després de la conquesta, alguns d'aquestes alqueries es van convertir en pobles on es van assentar colons cristians vinguts del nord, i altres es van abandonar completament. Van quedar el topònim com a partida agrària, i per això s'ha conservat, en molts casos, el topònim, no el lloc. I altres alqueries que es van convertir en pobles cristians són els que han arribat a Windy, que són els pobles de tota l'Horta. Però, bueno, jo ho estic dient per l'Horta de València, però es podria dir per les Hortes de Castelló Borriana, per l'Horta de Gandia, per l'Horta de Xàtiva, per l'Horta d'Alacant, Oriol, etcètera, etcètera, o Múrcia. Mm-hmm. En el cas de la ciutat de València, així per exemple, podríem dir que Benimaclet o Torrosafa foren alqueries andalusines, que després serien pobles cristians repoblats, i després n'hi hauria el millor casos, no? N'hi ha un parell d'alqueries que sí que teniu ubicades, però que el nom no li sona a ningú d'absolutament res. Un fum, Cinqueros... No sé, més. Rayosa tampoc la gent sap on està. Rayosa no ho sap pràcticament ningú. De fet, la historiografia tradicional diu que Rayosa era la zona del convent de Sant Vicent de la Roqueta. No és cert, no estava per allí. Estava més per el barri de Belluters. I n'hi ha moltíssimes alqueries, des de Cinqueros i el Girós. Benimassot, per exemple. I Pala, que seria la zona del Fort del Cedo. Petra, fins i tot, que seria la zona del costat de Poblenou, que es deia Petra en època andalusina, i després moltes alqueries que han sobreviscut, Campanar, Benimaclet, moltes. Benimamet. El cas del Geo sí que seria el cas, podríem dir, curiós, no? Perquè no fa un poblament cristià, això és bàsicament un font horta fins que els ferroviaris ho tornen a repoblar a principis del segle XX, però sí que ha sobreviscut el nom. Sí, el Girós és un d'aquests moltíssims casos de topònims d'alqueries andalusines que amb la conquesta desapareixen. Es conserva el topònim com a partida agrària. Durant molt de temps es refereixen al topònim com a la zona on viu gent, no en concentrat, sinó en dispers, el poblament dispers. I després, hi ha un moment en el segle XX que es converteixen en barris de la ciutat de València. El Girós és un cas paradigmàtic d'això. Curiosament, el Girós ve de la paraula àrab al-Jarús, que significa la zona pròxima al riu, que efectivament està al costat del riu, és la zona final. Per tant, els topònims solen tindre la seva explicació etimològica sempre. Uh-huh. I en aquest cas estem parlant de totes les alqueries que estaven banyades per la sequia Mestalla. Sí, en aquest cas, des de Benimaclet, Mestalla i el Girós, Cinqueros, és la zona de Mestalla, efectivament. Cinqueros, però on cauria més o menys? Pues un poc més al nord del Girós, cap a la zona d'Amistat, on està la parada del metro d'Amistat, aproximadament. O un poc més a baix per l'avinguda del Port, més bé. Sí, un poc més cap al sud, cap a l'avinguda del Port. El que ara seria potser Penya-Roja i tot això. Sí. Molt bé. No, és molt curiós totes aquestes coses. Sí, que... Possibilitat malsana. Podríem parlar durant hores d'aquests temes, sí. Mm-hmm. Si voleu, ara passem de l'Horta de València al Comte de Cocentaina, no? Està el cas, jo crec que és també molt cridaner, sobre la població andalusina a Cocentaina, perquè damunt hi ha la curiositat, no?, que més o menys el que seria el barri musulmà ha pogut fins i tot sobreviure, se sap ben clarament on estava, però la població andalusina ja fa molts anys, de fet, abans de l'expulsió, que va desaparèixer de la localitat. No, bueno, en realitat la població andalusina de Cocentaina va ser expulsada en 1609, quan van ser expulsats tots els moriscos, però sí que és cert que en el cas de Cocentaina la coexistència entre cristians i musulmans, que passava en algunes ciutats del Regne de València, no en totes, però sí, València tenia una xicoteta moreria, Gandia també tenia una moreria, Sogorb també tenia una moreria, però sempre vivien en barris separats, i també era el cas de Cocentaina, que vivia la gent cristiana en el poble i els altres, els musulmans, en el Raval després de la conquesta cristiana. Però sí que el cas de Cocentaina, que hem comentat alguna vegada en Arca, és particular perquè el seu nom de socarrats, el seu mal nom, que la gent normalment pensa que els socarrats són els de Xàtiva, i efectivament són els de Xàtiva. Sí, però també... També hi ha uns altres socarrats en el País Valencià que són... és de Cocentaina, i fins i tot molt abans, perquè en 1304 hi hagué un atac de musulmans, no de musulmans que vivien allí, sinó de musulmans que venien de Granada, musulmans, a més, que havia
contractat Jaume II per a atacar els castellans, perquè en aquells moments, en 1304, hi havia una guerra entre Aragó i Castella per Múrcia, pel que precisament en aquells moments es va afegir la part d'Oriola, Alacant i Elxa, la corona d'Aragó i el regne de València, i uns dels combatents que hi havia en aquella guerra eren musulmans contractats per Jaume II. Eixos musulmans, quan van complir la seua faena d'atacar els castellans, es va acabar el contracte, així anava la cosa en l'època medieval, i en compte de tornar-se cap al seu lloc de partida, que en realitat era el nord d'Àfrica, venien del nord d'Àfrica, van decidir que abans d'anar-se'n atacarien algunes de les localitats del sud del regne de València, que en aquells moments arribava fins a la frontera de Biar-Orxeta, i van atacar tant Cocentaina com Alcoi. En aquells moments, Roger de Llúria, que era el senyor de Cocentaina, estava allí mateix, van haver de concentrar-se tots en el castell de Cocentaina, van pujar i els musulmans van arrasar Cocentaina, la pobla cristiana de Cocentaina, van intentar atacar Alcoi, no van aconseguir passar les muralles, però sí que van cremar Cocentaina i d'ací el mal nom de Socarrats, que té ja més de 700 anys, eixe mal nom, des d'aquell atac musulmà als cristians de Cocentaina. Uh-huh. I què va ocórrer aleshores amb la moreria i amb la població andalusina? Bé, no se sap. Sí que hi ha documents de la Cancelleria Reial Aragonesa que expliquen que molts dels que vivien la moreria, se'n van anar amb els musulmans que havien atacat. I aquells segurament se'n van anar a viure al nord d'Àfrica. Però, fins i tot, anys després, en 1305, 1306, 1307, els cristians van anar a buscar aquells musulmans al nord d'Àfrica, a Almeria, a Granada, a Màlaga, per a intentar retornar-los, perquè la condició de musulmà al Regne de València no era una condició lliure. Estaven vivint ahí perquè els cristians els obligaven a conrear unes terres, els obligaven a pagar unes rendes, i en el moment que abandonaven la terra sense permís, ells podien anar a buscar-los i retornar-los al seu lloc, que evidentment era moltes vegades un lloc en el qual no volien estar i se'n volien anar amb els seus germans de fe, que eren els musulmans. I en aquest cas, la moreria de Cocentaina va romandre amb una part dels musulmans que ja vivien anteriorment i uns altres que van tornar i que van continuar durant molts fins anys. Fins a l'expulsió de 1509. Uh-huh. Ja que estem parlant, no, de les relacions entre diferents poblacions a l'antic regne, potser el Frederic ens podria parlar cinc cèntims, no, sobre totes les estratificacions socials que n'hi havia aleshores. Bé, la veritat és que quan parlem d'època medieval, la gent ho identifica senyors i vassalls, el rei i els vassalls, i ho simplifica bàsicament en dos bàndols, no? I la realitat és que la societat medieval, com l'actual al cap i a la fi, o com qualsevol altra societat, era molt més complexa que tot això. I fins i tot entre aquest segment dels vassalls, doncs trobem això, trobem fortes diferències entre vassalls molt rics i vassalls que no tenen més que el drac que porten damunt. I clar, això és molt interessant perquè són sobretot aquests grups frontissa que permeten veure que efectivament estem davant d'una societat estamental, però això no deixa de ser un esquema teòric, i com a esquema teòric té el seu funcionament, no diré jo el contrari, però que també en la pràctica, doncs, això té les seues limitacions, no? Vull dir, pensem Ausias Marc, que és un cavaller i és un noble, però el seu avantpassat era un notari. I si furgàssim un poc més, doncs a veure què ens trobàvem, no? O fins i tot la dinastia de Papes Borja, no? Que venen de la Torre de Canals. Home, doncs, de la Torre de Canals arriben a ser papes. Arriben a ser papes. En tres o quatre generacions. D'on venen, no? Vull dir, què són? Què són, no? I llavors, clar, ahir ens trobem amb un món molt fosc, amb un món que està en constant canvi i on les vies de promoció social existeixen. Vull dir, és una societat estamental? Sí. Però hi ha vies de promoció social, hi ha vies d'esborrar el passat? Les hi ha.
les hi ha. I per tant, això és un món en què a mi m'agrada dir que ningú permaneix en el seu estatus. O vas cap avant o vas cap arrere. Però està en constant canvi. I en aquest sentit hi ha professions com la notaria, com la via eclesiàstica, com l'ofici d'escrivà. Hi ha diversos oficis que precisament serveixen d'això, de via, de canal, de promoció social per a deixar el teu passat, en teoria, més endarrerit, més baix, i arribar a quotes de categoria social, de poder adquisitiu, de qualitat de vida, en definitiva, superiors. I jo diria que encara en el Regne de València això passa més que en altres regnes. Efectivament, perquè hem de tenir en compte, al cap i a la fi, a mi m'agrada explicar el Regne de València com el que serà després l'Oest americano. No? Perquè és això, vull dir, és la terra promesa, és la terra de les oportunitats, és la terra on, almenys en el segle XIII, ningú se coneix, i qualsevol pot es començar una nova singladura, una nova trajectòria, i crear el seu propi futur, un futur d'esperances, d'oportunitats, de fracassos també, perquè al cap i a la fi el que ens trobem els historiadors, i no ho hem d'oblidar, són les històries que triomfen. El que genera documents és el que té una terra que vendre o una casa que heretar. El pobre desgraciat que no té res que deixar, que no té res que heretar, no deixa testimoni escrit. I encara quan venen així en el segle XVI les classes altes castellanes, se sorprenen de l'alta mobilitat social que hi ha. Diuen, escolta, el net d'un cordoner avui en dia és cavaller. Una cosa impensable en Castella, on la mobilitat social és molt més difícil, on és molt la casta dels hidalgos, canvien el Regne de València, sí que és això, més mobilitat, més una terra de canvis. De fet, per exemple, un tema tan comercial, suculent, com és el de la Inquisició, a València han de vindre inquisidors forasters per a ser capaços d'executar totes aquestes ordres i tots aquests criteris inquisitorials, perquè la societat valenciana és que, com deia Vicent, està acostumada a que tu sigues net d'un jueu, dir-te, i tu t'has convertit i no passa res amb això, no? I, per exemple, això, Lluís Alcañiz és descendent de conversos, i Ferran el Catòlic pues, no li fa oix que siga el seu metge. Però, clar, després apareix la Inquisició i diu és que este metge és d'origen convers, però ten-li foc. No? I pues, això, es converteix en combustible per a falles, el Lluís Alcañiz. Uh-huh. També tinc entès, no, que la Inquisició, encara que lògicament no seria el mateix en el segle XIII que més avant, la Inquisició, la primera Inquisició que n'hi hagués a l'estat espanyol, o a lo que ara seria bueno, la península ibèrica en definitiva, fon la del Regne de València. Va ser l'eclesiàstica, no? La pontifícia. Que, efectivament, ahir cal diferenciar entre, com diu Vicent, una inquisició eclesiàstica, pontifícia, que sí que és veritat que persegueix heretgies, però, per dir-ho d'alguna forma, encara que també ahir n'hi hauria molt que filar, és principalment o bàsicament una inquisició de tall eclesiàstic, de qüestions religioses. La Inquisició famosa, la que ha donat tanta tinta, és una Inquisició política, al servei dels interessos polítics de la monarquia, de Ferran el Catòlic, bàsicament, i que té un projecte polític, i en aquest moment és veritat que religió i política van de la mà, però té un projecte polític concret, que és la unitat religiosa, no per qüestions de fe, sinó per un objectiu polític, i primer són els jueus, conversos, primer jueus, després conversos i després moriscos. I ja en 1669 pues ja, també se sap molt menys, no? Perquè hi havia molts menys, però hi ha un moment en què els erasmistes i després els protestants també són perseguits per la Inquisició. Als territoris hispànics no hi havia massa i per això no se'n parla massa d'ells, però també van ser perseguits. I Vives, per exemple, va eixir del Regne de València per la seva doble condició de convers o descendent de conversos i humanista, erasmista, era amic d'Erasme, va eixir per aquesta doble condició. No, hi ha una cosa molt curiosa, és que en principi la Inquisició de Ferran el Catòlic es fa de manera temporal per a perseguir els conversos i els jueus i tot això,
i en el moment en què es queden sense feina, entre cometes, que ja han fet tota la feina que havien de fer entre els jueus, busquen noves feines ells mateixos, perquè la Inquisició, que en principi era temporal i no anava a ser una institució permanent, continua existint. I llavors és quan busquen els moriscos, quan busquen els protestants, quan busquen els homosexuals, quan busquen els que practiquen bestialisme, quan busquen qualsevol cosa que xisca de l'ortodoxia que considera l'Església, i més encara amb l'Església de Trento de finals del segle XVI, i que llavors ja la Inquisició anirà estenent-se fins al segle XIX, i que sí, moltes vegades diuen «Ai, és que mal parlen de la Inquisició hispànica com si foren els únics». Home, doncs és una particularitat prou gran i que ha marcat, sens dubte, jo crec que la història hispànica per a mal. Encara sort que en aquesta època no n'hi havia Twitter. Bueno, ja, crec que se s'hagin carregat a tots. Sí. Ara sí, continuant en plan off topic, l'eclesiàstica sí que fan la primera a la de València o tampoc? No, jo crec que tenia àmbit d'actuació a nivell de Corona d'Aragó. No, de fet, la pontifícia és... Exacte, fer, vull dir, depèn del papa. Era tota la cristiandat i, per exemple, els càtars. Els va perseguir la Inquisició pontifícia. De fet, la Inquisició naix per a perseguir els càtars, com a heretgia de l'Església Catòlica. Durant dos segles, la Inquisició pontifícia perseguirà heretgies al llarg de la cristiandat, però hi ha un moment en què la monarquia hispànica, com a cas particular, demana que eixa potestat de perseguir heretgies siga transferida a la corona. I llavors, la corona hispànica en aquest moment, sí que en la corona d'Aragó sí que la Inquisició entra, però entra al mateix temps, pràcticament en Catalunya, en Aragó i en el Regne de València. Sí que això provocarà moltíssimes protestes per part de les Corts, per part de les institucions forals... Però finalment, després de 10-15 anys de lluita, la monarquia cada vegada més absolutista dels Reis Catòlics doncs acabarà fent el que volia i acabarà instaurant la Inquisició no només en la Corona d'Aragó, sinó en tota la Corona Hispànica. Molt bé. Ara deixem de costat el tema de la Inquisició. Anem a parlar d'un personatge que jo crec que des d'Arca teniu especial querència, que és el de Francesc de Vinatea, al que fins i tot li heu dedicat, no?, una espècie de... No sé si dir-li biopic o què. Bé, jo és que en la tesi doctoral parlava del Regne de València des de 1238 fins a 1365, hi ha un moment molt important de la història del Regne de València, que és els fets de Vinatea, i en la investigació que vaig fer durant la tesi doctoral vaig descobrir una sèrie de documents que no havia mirat mai ningú i en els quals, a banda de canviar la datació del que se sabia, es canviava fins i tot el que havia dit Pérez Ceremoniós en la seva crònica. Pérez Ceremoniós en la seva crònica va manipular un poc els fets que van passar en el moment de Vinatea per a tirar-li la culpa de tot, de tot el que protestava Vinatea. Vinatea va ser aquell que es va enfrontar a Alfons el Benigne, el pare de Pérez Ceremoniós, per a dir-li que no podia... disposar del seu regne com si res i anar repartint terres i senyorius i donar el regne de València als seus fills, a la seva dona, tal i qual. Llavors, per el cerimoni es va manipular la crònica per a que pareguera que el beneficiari de totes aquestes donacions era el seu germanastre, al qual ell mateix, per el cerimoni, va ordenar assassinar. Llavors, tirant-li la culpa de tot allò que hi era el gran beneficiari dels desmans d'Alfons el Benigne, un poc justificava l'assassinat final del seu germanastre. Això no va ser aixina, com vaig poder demostrar en la tesi, i sí que vaig explicar amb més detall tota la història de Francesc de Vinatea, que a més és una història molt polèmica, perquè Francesc de Vinatea durant 15-20 anys va estar expulsat del Regne de València per haver mort a la seva dona i al seu escuder, que va pillar en la seva dona mentre estaven copulant, i després de 20 anys per contactes va poder tornar al Regne de València i es va fer una persona de respectar, cosa que marca molt clarament les diferències entre la societat medieval i la nostra. Una persona que en 1310 va matar la seva dona, en 1330 era una persona respectable en la societat medieval. Afortunadament, en l'actualitat, una persona que matara la seva dona no podria tindre cap càrrec polític en l'actualitat,
Però clar, evidentment no podem jutjar les coses de fa 7 segles pels nostres valors, però sí que podem com a mínim documentar-les. I en aquest cas tenim documentat tant els fets sagnants de Vinatea en un moment com els fets d'enfrontar-se a tot un rei més tard, en 1331-1332. Pel que fa a la història tradicional de Vinatea, que tots hem escoltat més o menys, canvia alguna cosa després d'aquestes descobertes? O... Bé, nosaltres en Arca normalment sempre ens agrada fer una cosa, que no és que la busquem, però sempre sol passar, que és mitificar desmitificant. És a dir, la millor manera de tindre mitificat el nostre passat és realment comprenent-lo. I en el cas de Vinatea, no és que Vinatea s'alçara en nom de tots els valencians i defenguera la identitat valenciana com la podem entendre avui dia. Bàsicament perquè la identitat valenciana com la podem entendre avui dia encara no estava ni formada en 1330. Ell estava defensant els interessos dels governants de la ciutat de València i estava defensant diguem, els interessos d'una oligarquia que no li interessava que el rei donara una sèrie de viles perquè llavors la ciutat de València seria més feble, seria més dèbil. I en aquest sentit, doncs, quan ens endinsem en la mentalitat de Vinatea, veiem que ell estava complint una funció, que era la funció que tenia ell en aquell moment, que era la de jurat de València, de governat de València, i en aquest sentit doncs, no el podem tindre tan mitificat, ni va ser el gran heroi que va donar la vida pels valencians, sinó va donar la vida pels interessos d'allò que ell estava defensant com a governant de la ciutat de València. D'aquesta manera el mitifiquem perquè sí que va tindre el sant valor d'enfrontar-se a l'autoritat quan incomplia el que havia de complir, que moltes vegades avui dia no tenim el seu valor, però per una altra banda... I l'edat mitjana per a qualsevol cosa, això. Clar, podies posar el cap. S'ha de tindre en compte que avui dia penjar, cremar una foto d'un tono que és rei és delicte. T'he imaginat dir-li això que fas no pots fer-ho. Això són paraules majors. Podem dir que Vinatea, com a mínim, la seva tasca sí que la va portar a terme d'una manera ben aferrissada. Sí, però jo també, ara sonarà molt iconoclasta el que vaig a dir, però m'agrada imaginar a Vinatea, tot i que no tenim retrats ni sabem com era, com una espècie d'Alfonso Rus de l'edat mitjana. És a dir, un tio molt valent per lo que vol ser valent, però al mateix temps una persona que no és que fora un gran amant dels valors humanistes que podem valorar en l'actualitat. Llavors, clar, tot s'ha de tindre en compte. Això és una comparació, evidentment, molt barroera i molt fora de lloc, però no mitifiquem tant a Vinatea, perquè, evidentment, l'home va complir la seva funció política, però aquesta funció política no era tan bonica com la podem pensar avui dia. M'ha fet gràcia, no, Vicent, això que has dit. En 1330 la identitat valenciana encara no existia o alguna cosa així. Sé que no és d'Arca, però vaig a fer-te la pregunta. Vicent, els valencians des de quan són valencians? També és d'Arca. Sí, també és d'Arca. En el Fer Arca 1, Històries Medievals Valencianes, hi ha un capítol sobre els valencians des de quan són valencians. Lleixeu Fer Arca 1. Sí, Fer Arca 2, també més Històries Medievals Valencianes. I en el primer sí que expliquem, és en 4 paginetes, bàsicament una altra recerca, perquè el que publiquem són recerques que hem fet, en què s'explica com es va forjar la identitat valenciana des de l'arribada dels colons aragonesos i catalans en el moment de la conquesta i creació del Regne de València per part de Jaume I i aquestes generacions de gent que van arribant del nord, doncs bàsicament perquè tenien un regne que va crear Jaume I i unes institucions que eren les Corts i els Furs, van acabar formant un subjecte polític, però evidentment la cosa va costar, no va ser la primera ni la segona generació, sinó la quarta, quinta, sexta generació. I aproximadament, de fet, una de les mostres clares que tenim de com es plasma això és el gentilici col·lectiu valencià. I els valencians no es van dir valencians a si mateixos fins a 1340-1350. Abans es deien simplement habitants del Regne de València, regnícoles, altres expressions que indicaven clarament que ells se sentien d'altres llocs. Ells se sentien catalans, se sentien aragonesos, se sentien navarresos, se sentien castellans, se sentien gascons, però encara no hi havia hagut una sèrie d'interessos que els uniren a tots en una idea comuna
I això va passar aproximadament això entre 1330 i 1360. La data de 1330, que és immediatament posterior a la Guerra de la Unió. Sí, sí, la Guerra de la Unió és 1347 i són eixos moments, són entre... El primer document claríssim en què s'empra la paraula valencià per a referir-se a tots els habitants del Regne de València, siguen de València, d'Alcoi, de Vinaròs o d'Elx, és de 1336. I en aquest moment, a més precisament, la Guerra de la Unió, que és una guerra molt oblidada, però va ser molt important, perquè també va ser un alt, va ser com la cosa posterior a la revolta de Vinatea. Vinatea va ser un motí, allò ja va ser una guerra contra el rei. Contra este rei no està complint el que diem, anem a revoltar-nos contra ell. I en aquest moment va haver una guerra civil, això també és veritat, però sí que hi hagué una unió entre molts valencians en funció... deixant de banda els seus ets i els seus uts i es van unir en una sola idea, que és la defensa dels furs i de la integritat del Regne de València. I diguem que la conseqüència d'això va ser que el fur de la ciutat del Regne de València va ser efectiu a la gran part del regne, per no dir tot. Sí, perquè moltes vegades pensem que el fur de València el va donar Jaume I i ja està, i va ser general per tot el regne, però no. En època de Jaume I hi havia una dualitat de furs de València, furs d'Aragó, alguns altres, hi hagué una lluita entre aquests dos furs i a partir de 1330, 1340, 1350, per una sèrie de circumstàncies, es van unir tots els furs en uns mateixos que ja eren els furs de València. Uh-huh. Deixem de costat la història, no? la remembrança de temps passats. Tornem un poc al tema de Vinatea, no? I aquell episodi on troba la seva dona amb el seu escuder. Tinc entès, no, que en l'època medieval, o no sé jo si és una cosa que ja tira més a l'època moderna, hi havia una espècie de document per a que aquelles parelles que practicaren el coit abans del matrimoni pogueren, si ho feien després de 48 hores, fora matrimoni... Tu coneixes això de les bodes? Hi ha una cosa que són les promeses de... paraules de futur. Sí, correcte. Però això té un abast social molt limitat, que és precisament els sectors benestants, vull dir, la noblesa, perquè el que ja la feia, el que des d'època romana el que importa és saber de qui eres fill. I llavors, en aquest sentit, sí que hi havia contades ocasions per a contats casos, un escrit de paraules del futur on el pare reconeixia la prenyada com a que això era responsabilitat seva, en plan, he sido jo, i es comprometia a fer-se càrrec de tant de la dona com de la criatura. Això no té res a veure amb les paternitats, amb els fills nascuts en marxa del matrimoni. Estic pensant de nou en Ausias Marc i les seues aventures en la fornera de Beniarjó, que efectivament li va donar un fill bastard, però que no va ser reconegut. No, i el que també hi havia era la promesa que feien molts cavallers a les dones que eren verges per a poder accedir al seu a l'accés carnal. Es prometien que es casarien amb elles, i després tenien, sí, després del coit, sí, després diuen que no havien promès res, la dona sí que li dia a son pare, és que em va prometre que ens casaríem, i a veure ahir qui es posava d'acord i qui... Això no sé si és una particularitat valenciana, este medieval. Bueno, està el cas de la germana de Joana Martorell, si no m'equivoque. Sí, hi ha alguns casos així que sí que és... Hi ha després desafiaments entre famílies, perquè en teoria un la promesa a l'altre que es casarà i l'ha desvirgat, i bé, això són coses d'honor del món cavalleres del segle XV, el segle XVI, que com deia Frederic, no era habitual en la societat, però sí que afectava a la part nobiliària i la part cavalleresca. Podem dir que en l'edat mitjana i també en la moderna hi havia safarejos i l'estudi de la història pot ser tan apassionant com... Sí, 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 clar. Safarejos han hagut sempre. Sí, no, nosaltres sempre estudiem sobre morts, no? I una de les nostres, dels nostres motors per estudiar la història és un poc el safareig. El safareig ens agrada, ens agrada.
Uh-huh. Molt bé, doncs ja hem estat així una hora, no? Xafardejant i parlant d'un poc, de tot un poc, no? Sobre precisament històries medievals valencianes, que com podem veure n'hi ha moltes i tenim de temes molt interessants. I, de fet, també podem dir, no? Podem anunciar pràcticament en primícia, encara que quan emetem, no sé si ja ho serà a primícia, que podem escoltar moltes més d'aquestes històries en un programa que esteu preparant. Doncs sí, estem preparant un nou projecte, una nova iniciativa del grup Arca, que no és altra cosa que fer això, el que acabem de fer així, de forma monogràfica, un programa de ràdio que s'escoltarà inicialment a través de la ràdio Vox UGI de la Universitat Jaume I de Castelló, i que això serà una cosa molt breu, serà una mena d'àudio post de mitja horeta, en donarem a conèixer això, històries poc conegudes, recomanacions literàries o cinematogràfiques, dubtes que ens envia la gent, i que setmanalment intentarem complir religiosament amb el públic. Un producte de la Factoria Arca. Sí, hi haurà més rock que així, sí. Música canyera. Molt bé, Vicent, Ferran, Federic, moltíssimes gràcies per la vostra amabilitat. Ja sabeu que teniu les portes obertes d'aquest programa i molta sort en aquest nou projecte, que segur que serà ben interessant. Gràcies. Moltes gràcies i esperem tornar prontet. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.